Amb unes dimensions similars a les de la muntanya de Montjuïc, els Tres Turons és un gran pulmó verd enmig de la ciutat, al districte d'Horta-Guinardó, i compta amb dos grans atractius, una espectacular panoràmica de Barcelona, llaminera per a qualsevol fotògraf, i la bateria antiaèria del Turó de la Rovira. L'Ajuntament de Barcelona està a punt d'iniciar les obres per convertir-lo en un nou punt central de la ciutat, un gran parc capaç d'atraure visitants. Les bateries antiaèries doncs, tenen molt d'atractiu, primer per la ubicació, són 360 graus de vista a tota la ciutat de Barcelona, tant la vessant doncs, que va cap al mar com la vessant que va cap a Collserola. A més, allà hi ha uns referents de la nostra memòria històrica, hi ha unes bateries antiaèries doncs, republicanes que per tant doncs, també expliquen la història de la nostra ciutat i del nostre país, i entenem doncs, que com que a partir d'aquest punt es poden explicar moltes coses de Barcelona, doncs, és una fortalesa que tenim. Els Tres Turons doncs, passaran a ser un nou itinerari estratègic per al turisme i també per als barcelonins, ubicat en un punt clau entre el Parc Güell i el recinte de Sant Pau. Abans no se'n veien cap ni un, abans no venien aquí. Inclús nosaltres tampoc pujàvem massa, quan hi havia les barraques tampoc pujàvem aquí, no? Però ara sí que hem vist algun turista, aquests últims temps n'hem vist alguns. Això seria, és un punt d'observació de tot Barcelona, perquè no hi ha cap muntanya que faci nosa. La comarca del Barcelonès pràcticament es veu tota des d'aquí. Les obres començaran per la reurbanització de l'anomenada balconada de Barcelona i continuaran per la millora dels accessos a la bateria antiaèria. En una segona fase s'actuarà sobre l'enllumenat i el clavegueram i s'acondicionaran les entrades pels carrers de Labèrnia i Maria Labèrnia. Aquest últim passarà a ser una via de plataforma única amb prioritat per als vianants. A més, es preveu que el bus de barri arribi a aquest passeig que donarà accés al cim del turó.